Benvingudes en aquest Contrainfo 120. Avui que el sol ja escalfa fort les nostres closques perquè ha començat el juny. I com diu el refrany, el juny nosaltres aixequem el puny. Comencem el programa repassant els darrers actes arran del Banc Expropiat. Com sabeu, després d'una setmana intensa d'aldarulls als carrers de Gràcia, el 2 de juny el Moviment Solidari amb el Banc Ocupat va organitzar un escratge als peus de l'oficina del propietari impulsor del desallotjament, el conegut especulador Bravo Solano, que, com de costum, va gaudir de tot un generós dispositiu de Mossos d'Esquadra al seu servei. Classants que viuen del treball dels altres, fantasmes que ens roben energia i a més o menys ho fan emparats per les lleis de la propietat privada, que legalitzen el robatori i l'explotació. En això consisteix precisament la propietat privada. I el dissabte 4 de juny, activistes del Banc Expropiat aconseguien foradar l'impenetrable paret ocupant de nou el banc, difonent un vídeo que va descol·locar la policia. Doncs sabien que els companys estaven a dins, però per on coll havien entrat? Després de ridículs i suors, els Mossos d'Esquadra desallotjaren de nou el banc. Una nova manifestació va recórrer i cridar pels carrers de Gràcia. I el diumenge 5 de juny es realitzaren actes al Raval contra la impunitat que gaudeixen en aquest país el cos policial, després de les absolucions pel cas de Joan Andrés Benítez i del cas Esther Quintana, entre d'altres. Més clar l'aigua. Estem fartes d'impunitat i brutalitat. Ni oblit ni perdó. Exigim l'expulsió definitiva del cos mitjançant expedient administratiu sancionador de tots els Mossos d'Esquadra, condemnats en el cas de l'homicidi de Juan Andrés Benítez. Una societat lliure no pot permetre que persones que han confessat d'haver sotmès a un ciutadà amb maltractaments amb resultat de mort o que han intentat ocultar proves per encobrir els seus companys, tal com es descriu a la sentència, continuïn en un cos policial que té per primera funció garantir la llibertat, la seguretat i la integritat física de tots i totes. Y un
pesar de que estamos todos, la justicia sigue igual, sigue haciendo vista gorda de todo, ¿no? Sigue haciendo pactos por sobre la opinión, o sobre el corazón, o sobre la vida de todas nosotras. Sigue declarando culpables, ¿no es cierto?, a mozos de escuadra y dejándolos en la calle y además ejerciendo como policías, ¿no? Sabemos que los mozos que torturaron a Rodrigo, a Juan y a Alex están ahora de nuevo en la calle, lo cual es muy fuerte, ¿no? Y recibiendo una pensión que todavía el ayuntamiento no se hace cargo de quitárselas. Caminar junts, perquè si no caminem junts, al final no sols no s'aconsegueix res, ¿no? La força ve quan tots ens unim, perquè les autoritats tenen molta força, tenen molt poder. Nosaltres no en tenim tant, però si ens ajuntem, tenim una mica. I aquesta mica fa que puguem arribar, no, a un judici per fer justícia. En aquest cas no s'ha fet, en el del Juan Andrés no s'ha fet, en el del Pedro Álvarez no s'ha fet, en el de Patricia no sé si va bé, no, del 4F no s'ha fet, y tantas otras. Manipulan y el sistema ese no funciona, porque no puede funcionar. Por lo tanto, nosotros no somos antisistema. Los antisistemas son ellos que protegen el sistema que tienen. Estarán 5 años de la acción Aturem al Parlament, que para eso ni a 8 personas que están esperando, posible, se va a entrar a preso o no, pero que entren a preso. La condena està, no són acusades, ja no són encausades, són condenades pel Tribunal Suprem. Una societat que no sap gestionar la dissidència, que no té cap interès per poder, o no en sap, o no vol, mira cap a una altra banda, per poder gestionar aquest conflicte, vol dir que és una societat que no està alçada del que és el segle XXI quan vol defensar els drets humans. Els nostres fills, insisteixo, mai no són delinqüents, són dissidents. Por culpa de un montaje que ellos han hecho, y también porque hay años atrás son ellos que nos pegaban, que nos maltrataban. ¿Y por qué no sacan estos videos? ¿Por qué? Porque no les da la gana. Ahora sí que tienes problemas con el ayuntamiento y nos utilizan con sus herramientas. Decidí. Queremos la libertad de decidir. Muchas gracias. Tenemos más que decir que es que estamos hartas de que nos torturen, de que vulneren nuestros derechos, de que nos asesinen, de que no. Estamos hartas de que nos maten. Por todos estos casos y para todos los que vienen por delante, porque si no, nosotros no hacemos nada, esta sociedad no va a cambiar y vamos a seguir así. Así que muchas gracias a todos, corazón. I recuperant una efemèride del mes passat, la tele.cat, és a dir, qui us parla, vam celebrar el 13è aniversari a la plaça del Sol, reivindicant un cop més la llibertat d'expressió i l'autogestió d'un mitjà de comunicació com el nostre. Se censuren les tortures dels Mossos d'Esquadra. Ara fa un any o dos els Mossos van matar a Juan Andrés Benítez del Raval i què ha dit el jutge? Que está todo bien, que sigan haciendo funciones. Així és com funciona la justícia en aquest país i per això, per sort, encara hi ha col·lectius com la tele.cat que no té pèls a la llengua. Ja sabeu, podeu mirar el Contrainfo, és un programa periòdicament penjat a internet a la tele.cat. I ara seguim amb tots vosaltres.
Aquest mes també hem celebrat els 20 anys de l'InfoSurpa, l'agenda emblemàtica dels centres socials ocupats de Barcelona i Rodalies. A Can Batlló s'inaugurà una expo i Contrainfos va tenir el gust d'estrenar el seu reportatge que us difondreu en breu, titulat Usurpa, 20 anys d'agenda ocupa. Feia també una xerrada, no? Sí, dissabte hi ha xerrada i demà hi ha concert amb Lucas. Molt bé. Aquí tenim els usurpes primers, no? Els primers numerets. Sí, els primers números, que aquests els podeu agafar, que hem fet còpies, que a mi li fa gràcia. Sí. I aquesta exposició l'anirem canviant de lloc. El dia 4 el portem a l'espai obert i la intenció és portar-la a altres llocs. Per què no fem alguna cosa més, una mica més a fondo? I va sortir la idea de fer Usurpa com a vehicle de comunicació, interconnexió entre centres socials. Bueno. I al Poble Sec, a la vessant de la muntanya de Montjuïc, s'ha recuperat un espai on es va plantar un roure en homenatge al company Pablo Molano, reforçant el compromís de lluita i autonomia per part dels seus amics i companys. Y el sentido del ritual de hoy tiene que ver con que Pablo se quede con nosotros, ¿no? Continúe de alguna manera siempre con nosotros. Si hay que amar con berraquera, estuvimos discutiendo mucho de la V y la B alta, y pues con V nos suena más fuerte. Hay que despertar el amor con berraquera, ya que en un momento azaroso, imprevisible, solo la fuerza que sobre uno han puesto y que uno ha despertado pueden salvarlo. Porque el amor es la certeza de la vida, es la sensación de la inmortalidad. Ese era el flaco él. Te fuiste de mañanita, sería de la misma tarde. Hola, cosita. ¿Cómo vas? Porque era de esas personas que sabe que no se vive eternamente y que más vale resignarse al hecho con cierta alegría, decía que no querría vernos llorar ni lamentarnos durante mucho tiempo, pero sí honrar su vida y soñar sus sueños, porque decía, sin sueños nada tiene sentido. I també el passat dissabte 4 de juny es van celebrar les Jornades Radicalment Feministes, on es van congregar moltes dones per celebrar els 40 anys del feminisme com a moviment a Barcelona. Veiem-ho. Sí, tú. Ya, yo creo que 1.800 y mañana seguramente vendrá más gente. 2.000. Para todos los talleres. 2.000, ¿no? Sí, ¿cuántas actividades? Uy, muchísimas, muchísimas. Cada hora y media. Cada hora y media. Y hay 2, 3, 4, 5 franjas. Sí que hay. Olimpia de Gus, que fue una revolucionaria francesa que redactó
la Declaración de los Derechos de la Mujer y de la Ciudadana en 1791. Y esto es un clítoris. I acabem el programa amb un vídeo musical de solidaritat amb la companya empresonada el 13 d'abril i recentment extraditada amb l'acusació d'haver expropiat un banc. Amiga, prima, compañera, no estás sola, guerrera. Yo no te dejo ni en la calle ni en la trena, que el cariño nos encierra y venimos de la misma vieja escuela. Por ti, colega, yo me dejo hasta las venas y te espero si hace falta una vida entera. Que esta tensión que siento en mi corazón tiene más fuerza que sus rejas y que sus muros de hormigón, y me la pela el puto frío que hacen extremera. Estoy aquí en la puerta, tú lo sientes aunque no me veas. Grito fuerte, tenemos la mente en guerra. Siempre pusimos la piel, siempre supimos por qué. Las consecuencias por ser quien somos nos condenan. Y ahora quiero que sepas que esto es para siempre, venga lo que venga. Cuando me llamas la voz se me seca. 5 minutos de mierda para decir cuánto te quiero, compañera. Aguanta fuerte hasta el final. En un chemuro que se pare y necesita. En un chemuro que se pare y necesita. En un chemuro. Aspetto come gatto al buio prima dell'attacco. Il tempo in questo tempo è la frazione dello stacco. Porte chiuse, denti stretti, fiume di parole. Possibile rinchiudere l'eternità in ore e pugni stretti, guardia alta. Il tempo che si ferma, collassa, si allarga, che divide dentro e fuori te da me, prima e dopo, noi e loro. Il tempo. Il tempo che ci rubano del nostro intenso vivere. Il tempo che rimane spalla a spalla per sorridere. Il tempo accumulato nella pelle arrossata, mentre corriamo al limite di una luna incendiata. Il tempo tic tac prima di esplodere, trasformando in rabbia le mie sprecate lacrime. Che non regalo loro la tristezza infinita, ma un gesto dopo l'altro come dinamita. Echate meno stes, la más dura de las batallas. Echarte menos es, la más dura de las batallas. Echarte menos es, reinarán las madrugadas. Reinarán las madrugadas. No nos verán llorar. Reinarán las madrugadas.
La calle está enfadada, sus cristales hablan. Corazones, pasos decididos, arden sus entrañas. Echar de menos es una batalla contra el tiempo hasta que no seáis libres. Reinarán las madrugadas, amor de hermana old school. Es echar en falta miradas en el momento clave, sobran las palabras. Pero también ser incorrectas, garulas borrachas. Quiero llorar en tu hombro, quiero pelearme por chorradas. Rasoyo en la gola, la mia terra bruciata. Strappero al buio, la mia lama affilata. Scaverò sotto i muri il tunnel più profondo. Con rabbia e amore, ogni maledetto giorno. Quanti passi, caffè, risate, malumore. Colazione, la nostra, il desiderio, il furore. Se il gesto non arriva, che siano le parole. Perché per te dalle tenebre assalteremo il sole. Aguanta fuerte hasta el final. E non c'è muro che separi né che sidra. E non c'è muro che separi né che sidra. E non c'è muro, e non c'è, non c'è muro. I fins aquí aquest calorós Contrainfos, en un moment en què estem treballant de valent per recuperar l'emissió als carrers. Com sempre, us recordem que ens falten mans, però no ganes, per sostenir aquest projecte contrainformatiu. Us podeu passar els dilluns per l'Infoespai a la plaça del Sol, enviar-nos vídeos o col·laborar amb nosaltres. Fins la propera!